Concert de la Big Band de la EMNE, l'Escola Municipal de Música i Dansa d'Esparreguera, aquest dimecres 8 de juliol del 2015 a les 8 del vespre, a la plaça d'Anton Mini Escuder, davant de la Biblioteca Municipal de l'Ateneu. Vinga, que som-hi! Nois de dret, saludeu una mica! Que es noti que som músics! Vinga! Fort aplaudiment! Guixi! Escola Municipal de Música d'Esparreguera! Departament d'Informàtica Musical! Els més grans i amb ordenadors de fa més de 8 anys, vull dir, eh? Els hem fet anar! Tot un repte! Sort que tenim infiltrats al senyor Windows. Molt bé, molt bé! Ara continuarem amb un swing, amb una peça que es diu Sat in Gold, que era la peça per excel·lència per començar els concerts, amb la seva Big Band, com vulgueu, morenetes, esteu aquí, morenets i morenetes i tot això. Molt bé, ho feu molt bé, eh? Em moro d'enveja. Jo vull ballar com vosaltres quan torni a néixer. No, no, els elefants no poden saltar. Vinga, som-hi, Sat in Gold per tots vostès.